Bé, el cant coral és aquí. El farem una cançó molt senzilla, però molt popular a Catalunya, que és el Rabadà. Ens hem d'anar adaptant cada any els que tenim. Jo crec que aquest any ho hauríem de fer. Algun any ens hem de fer veus, però aquest any no podem. De manera que farem el Rabadà i serà molt llarga, per això dura paper, perquè les cantem totes, 14 estrofes. Ara amb aquest grup dels grans, que no són gaire grans perquè els grans van abandonant, cantarem Ha nascut el Déu Infant, una popular francesa molt bonica, amb arranjament de Manuel Valls, amb un acompanyament de piano, que ens farà molt bé a Xavier
molt bonic. Thank you.
Doncs, amb l'orquestra tocarem una sinfonia, el tercer moviment de la sinfonia número 36 de Michel Rondó. Això de dir sinfonia és una mica cosarat. Realment és un popurri, un mèlic nadalenc, que hi ha temes que són coneguts mundialment. Aquest autor, Michel Rondó, és un home que fa moltes coses i es troben per internet gratis, de franc. Vull dir que l'home no el coneixem, però si un dia el trobem, li agrairem molt el que trobem tantes partitures i arranjades. Bueno, s'han d'acabar d'arranjar, però Déu-n'hi-do la feina que ens estalvia. Molt bé, gràcies, agrada. Thank you.